L'organització i el funcionament de tots els parlaments democràtics es regeixen pel principi d'autonomia parlamentària. Així doncs, la Cambra Catalana gaudeix d'autonomia organitzativa, financera, administrativa i disciplinària. La Mesa és l'òrgan de govern del Parlament. La integren una presidència, dues vicepresidències i quatre secretaries que elegeix el ple en la sessió constitutiva de la legislatura. El president és el màxim representant de la Cambra i la segona autoritat de Catalunya i rep, juntament amb el de la Generalitat, el tractament protocolari de molt honorable. Una de les seves atribucions més rellevants és proposar al ple el candidat a ser investit president de la Generalitat. També li correspon presidir les sessions del ple, de la Diputació Permanent, de la Mesa, de la Junta de Portaveus i de les comissions del Reglament i de Matèries Secretes i Reservades. Ha de mantenir l'ordre de les sessions, dirigir els debats amb imparcialitat i complir i fer complir el reglament. Les funcions de representació institucional només les pot delegar en els vicepresidents, que en cas de vacant, absència o impediment del president, l'han de substituir amb els mateixos drets, deures i atribucions. Als quatre secretaris els correspon supervisar i autoritzar, amb el vistiplau del president, les actes del ple, de la Mesa i de la Junta de Portaveus i també assisteixen al president durant les sessions per assegurar l'ordre dels debats i la correcció en les votacions. Tant els vicepresidents com els secretaris col·laboren en el desenvolupament normal dels treballs del Parlament. La Mesa es reuneix convocada pel president habitualment cada dimarts. Des de l'onzena legislatura, els presidents han volgut que el màxim òrgan rector de la Cambra sigui el més plural possible, de manera que conviden a les reunions, amb veu però sense vot, un diputat de les formacions que no hi tenen cap representant. La Mesa és assessorada pel secretari general, que és el cap dels serveis jurídics i del conjunt de l'administració parlamentària. Correspon a l'òrgan de govern de la Cambra admetre a tràmit els projectes i les proposicions de llei i tots els altres documents i escrits d'índole parlamentària, resoldre els dubtes i les llacunes en la interpretació del reglament que puguin sorgir durant les tramitacions i executar el pressupost de la Cambra. Si en l'adopció dels acords es produeix un empat, el president pot fer ús del vot de qualitat per resoldre'l. Si un grup discrepa d'una decisió relativa a tramitacions parlamentàries adoptada per la Mesa, pot demanar que la reconsideri. La Mesa disposa de 4 dies per resoldre la petició, però prèviament ha d'escoltar el parer de la Junta de Portaveus. Mentre la sol·licitud no es resol, la tramitació afectada resta en suspens.